els humans som imperfectes. No som infal·libles perquè ens mouen els sentiments. Per això hem creat el nou Hyundai i20 amb SmartTech, l'última tecnologia perquè gaudeixis tranquil del teu món. Nou Hyundai i20 híbrid, preparat per tu. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotech, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Molt bona nit, benvinguts a Minut 91. Moltes qüestions d'actualitat per analitzar, moltes qüestions sobre la taula per comentar. Anem a presentar els convidats i anem a analitzar aquestes qüestions. Juanjo Prats, fins fa poques setmanes, director esportiu del Club Deportiu La Cava. Molt bona nit. Molt bona nit, Michel. I de forma telemàtica ens acompanyen Hernán Subirats, president de la Rapitenca. Bona nit, Hernán. Hola, bona nit. També ens acompanya Germán Inglés, tècnic de l'Escó. Molt bona nit, Germán. Bona nit. I Francesc Fàbregas, que és cap de redacció del setmanari El Vallenc i a més director del Travesser, portal esportiu capdavanter al país. Francesc Fàbregas, molt bona nit. Molt bona nit, Michel. A la vegada, en aquesta ocasió, en aquest cas, so telefònic, Marc Fornós, president de Gandesa. Molt bona nit, Marc. Bona nit, Michel. Bona nit. Anem a analitzar les qüestions, com deia. Hernán Subirats, la setmana passada es coneixia que de forma oficial la primera catalana haurà de reprendre la competició per tot aquell tema de la vinculació a categoria nacional, en aquest cas a la tercera divisió. De la mateixa forma i la mateixa línia, també haurà de reprendre la competició la categoria juvenil preferent i la femenina preferent. Hernán Subirats, vau fer un comunicat ja d'immediat el divendres al president de la Federació Catalana en el que demanàveu una sèrie de qüestions que s'havien d'aclarir per poder tirar avant, per poder reprendre la competició, que sense data oficial podria ser a final de mes, el dia 29 de febrer. Hernán. Sí, m'ho sorprèn una mica que haguéssim de reprendre la competició per aquesta característica, no? La competició que dona accés a la tercera nacional. M'ho sorprèn perquè en octubre precisament aquesta característica també estava. Llavors, no sé per què hem tingut que esperar fins al límit de temps quan a l'octubre hi haguéssim pogut anar competint. I vam fer el comunicat precisament exigint que si se mos equiparava a la tercera divisió nacional per a poder competir, pues, tindre també les mateixes característiques a nivell de salut, perquè pues, en tot el tema de subvencions per PCR, de poder fer un seguiment també als jugadors. La Generalitat ja ha publicat que aquesta competició s'hauria de reprendre sense públic i, per tant, també és una de les característiques que trobem que econòmicament a nosaltres ens perjudica a l'hora de reprendre en aquestes 16-18 jornades que poden quedar d'aquí al juny. D'aquesta manera doncs, exigim una mica això, no? Una ajuda per quilometratge, per arbitratges i precisament per si s'han de fer PCRs a tots els jugadors. Hi ha altres qüestions a analitzar, més de la que acabes de comentar. Una altra qüestió és que si no hi haurà competició a la segona, tercera i quarta catalana, per tant, no han d'haver descensos de primera catalana. Si serà una opció per als clubs poder jugar, i si això és així, Hernán, s'hauria de canviar el pla de competició? És que, de fet, el fet de que no hi haguen descensos, com bé dius, fa que si t'obliguen a jugar pots desvirtualitzar una mica la competició, no? Aquells equips que, per no perdre la categoria, aniran con lo puesto al camp. Hem de tindre en compte que hi ha equips que hi han perdut jugadors per a que se puguen anar a jugar a la tercera divisió i aquests equips s'hauran de tornar a buscar altres altes per a poder competir en garanties. Llavors, realment, si han d'acabar competint, que competisquen els equips que vulguen pujar a la tercera divisió. Dos equips n'han de pujar, ne baixen sis. Per tant, serien quatre, o això ho haguessis acabat ràpid, no? Ne baixen quatre, n'acabem baixant quatre i ja no hi ha cap problema. El que seria bo seria precisament això, el no hi haurà ascensos de segona, seria el més fàcil possiblement que tampoc no hi haguen descensos de primera catalana. Haurien d'haver respostes immediates, Hernán. Estem a dilluns, això se sabia dijous, ja venien en rumors abans i encara no tenim resposta oficial. Realment trobo que fem tard. Estem a dia 8 i estem fent tard ja. Si en 20 dies hem de començar la competició. Germán, tu des de ja fa setmanes que comentes, reclames
que la competició s'hauria de reemprendre. Per tant, has acceptat, suposo que gratament, la notícia. Sí, aviam, des de la vessant que em pertoca a mi, que és una altra que la d'Hernán, evidentment que estem contents, perquè ens deixaran competir, que creiem que tal com ha dit Hernán, si des d'un principi se'ns hagués donat aquesta oportunitat, però des del principi pues, no hagués hagut problema. Passa que, bueno, pues, en la situació que estem, pues, anem una miqueta a saltar de mata, i això fa que ara, pues, estem en una situació que hem de començar ràpidament a jugar. Nosaltres estem, com te dic, contents. El dia que va sortir la notícia, pues, la veritat que a mi l'humor me va canviar personalment, perquè, bueno, és el que ens agrada, el que, gràcies a Déu, aquí a Ascó hem pogut continuar entrenant, i en esta petita il·lusioneta que teníem de poder jugar, que ja quasi l'havíem perdut, i bueno, la veritat que a nivell esportiu content, i entenc tot el que diu Hernán en quant a aquestes, bueno, aquestes coses que demanen els clubs, perquè, bueno, ho trobo normal, claro. President Andreu va manifestar aquí fa 2-3 setmanes que s'havia de prioritzar la salut. Per un altre costat, tu, com he dit abans, comentaves que era important, i acabes de manifestar-ho, reprendre la competició. Són punts de vista diferents o no? Sí, aviam. Jo, tant el president com jo, hem dit sempre que el futbol, el primer, és segur. Evidentment que si la situació era molt complicada, evidentment que la salut és el primer. El que passa que, bueno, com repeteixo, per nosaltres el futbol és segur, i poca cosa més a dir. Evidentment que el president va, a nivell administratiu, estava conjuntament amb els altres clubs d'acord amb les propostes que hi havia. El que passa que, bueno, nosaltres, com ja t'he dit, hem continuat entrenant, i això a nivell esportiu, pues, fa que quan ens donen la notícia estiguem contents. D'acord, Germán. Sobre si hi haurà equips que s'hi poden optar a renunciar sense que això suposi una penalització econòmica o esportiva amb un descens, pot adulterar la competició? Ens podem trobar en un escenari d'equips, pocs equips per poder jugar? Podria arribar a passar això, i com ho valoraries? Vamos, jo no ho veig. Jo no veig que vagi a ser així, perquè, com dius tu, se podria adulterar la competició. Llavors, bueno, és algo que ha de decidir la federació. Jo entenc que els equips han estat molt transparents, hem tingut baixes, nosaltres també, però, bueno, si finalment tira endavant, jo penso que al final jugaran tots, això és el que jo penso. Baixes, Ascó, me sembla que es preveu una alta per compensar alguna de les baixes. És així, Germán? Esteu treballant i potser hi ha un jugador a punt de fitxar? Sí, bueno, estem treballant perquè ens han marxat dos jugadors. El tema de Jon Perelló, pues, bueno, continuarà amb nosaltres, però només fins a l'abril. I sabem que, bueno, que la competició serà complicada, perquè hi haurà lesions, hi haurà confinaments, i seria important per nosaltres poder tindre una plantilla àmplia per afrontar, pues, en garanties la competició. Per tant, es confirma aquesta incorporació d'un jugador de segona catalana, que el no competir pot propiciar això? El no competir els equips de segona catalana pot propiciar que de primera es puguen fitxar? Bueno, sí, estem parlant amb diversos jugadors,
I bueno, sí, ens agradaria que al final aquests dos o tres jugadors amb els que estem parlant poguessin venir a ajudar-nos. Molt bé. Bé, s'està treballant, suposo que en els propers dies es confirmarà algun dels fitxatges. En el mes que treballa l'Escó, insisteixo, pel que jo coneixo algun jugador de segona catalana, un equip de segona catalana. Francesc Fàbregas, tu com ho valores tot plegat? Has seguit la informació cronològicament des del principi. Com valores el moment actual, el fet de que s'hagi de jugar a primera catalana pel tema de la tercera divisió, que sigui a porta tancada amb el que això suposa, com ho veus? Bueno, veig que s'ha fet tard, que no entenc el per què es tarda tant en comunicar les coses. Des de, com deia l'Hernán, dijous el CICAT i la Generalitat anuncien que les competicions se reprenen i hi ha un armatisme i un silenci institucional per part de la federació, que si treu un vídeo per col·laboració, però tampoc acaba explicant tot un seguit de dubtes que hi ha. Fa 11 mesos que un munt d'equips de Catalunya no poden fer esport ni competir i saltar-nos a la primera catalana. És això, que fa un munt de temps que no estan competint i com tenen el comunicat l'altre dia la majoria dels clubs de primera, hi ha un munt de preguntes que avui, 8 de febrer, queden pendents. Jo crec que no és tan important saber si es puja o baixa, si quants equips acabaran pujant o no. L'important és que aquests equips que tenen que competir a partir de principi i final de febrer, com tot apunta, és que tinguin aquestes garanties, que és el que estan demanant. Llavors, jo crec que més informació per part dels clubs que ho porten reclamant des de les primeres reunions que van crear aquesta comissió de clubs de primera, és el que estan demanant, ser partícips de la solució i intentar trobar un escenari en què tots estiguin còmodes. Difícil trobar-lo. Marc Fornós, president del Gandesa, com vau rebre la notícia el dijous passat? Marc. Bueno, jo com vaig en la mateixa, amb el tema esportiu vaig en la mateixa línia que els altres vol que l'Hernán. A veure, jo crec que si a l'octubre, com diu l'Hernán, no estàvem per a jugar, no era segur que els nostres equips juguessin, a dia d'avui, que la cosa sanitàriament està pitjor, crec que encara és menys segur, no? El que passa que al final jo crec que ens estan utilitzant, ara ells els fa falta que juguem, doncs ara hi ha la carta blanca. Quan va començar la competició d'octubre, ells ja sabien que tenien que deixar 6 equips de tercera divisió, i al final el plantejament se l'haguessin pogut fer fa uns mesos i no ara. Jo al final potser mateix que l'Hernán, que parlem molt juntament amb el resta d'equips de primera catalana, tots tenen les mateixes preocupacions. Després també diuen que ens deixaran 2 setmanes per a fer la preparació per a fer pretemporada. No sé, tot més inconvenients. Si parlem de tema sanitari, ja és per a ficar-se fora. Perquè personalment penso que si estan... Ara es té que prioritzar l'obertura de la restauració, es té que prioritzar l'obertura de comerços abans de prioritzar el començament del futbol amateur, que és que no té cap tipus de sentit. Vull dir que una falta de respecte per part del Procicat envers els restauradors i els comercials que tenen les restriccions i tenen els seus negocis tancats, que ara es comenci a jugar el futbol amateur, vamos, brutal. Marc, hi ha una qüestió. Clar, si es juga a porta tancada, s'ha de reprendre la competició. Jo crec que al seu moment, a l'octubre, no es va pensar en aquesta situació dels descensos de tercera divisió i dels ascensos que havien d'haver de primera catalana. No s'estava competint a primera catalana. Jo crec que no es va pensar en aquell moment. En qualsevol cas, si se reprèn la competició, a porta tancada, entenc que no es poden demanar els carnets als socis, perquè si es juga a porta tancada, el soci, si no és que vol col·laborar de forma altruista, difícilment pagarà un carnet per no veure un partit. Les publicitats tampoc es podran cobrar perquè, òbviament, el partit són a porta tancada. Com ho fareu a Gandesa si s'ha de competir? Com ho fareu, Marc? Primera pregunta. I segona, us plantegeu desistir l'opció de no competir i no ha de tindre un càstig, us plantegeu de dur-la a terme, de no competir, Marc?
Mira, Mitjo, jo et seré molt sincer. Nosaltres, en el primer moment, vam dir que el club futbol Gandesa, si tenia que jugar sense el públic, no competiria. I el que vam dir al seu moment, ho seguim pensant ara, demà a la nit tenim junta directiva, reunió amb la junta directiva, perdó, s'acabaran decidint les coses, esperem que demà a la nit ja s'hagi pronunciat la federació, que també, doncs, bueno, m'ho puc esperar tot, potser que, no, que encara no sabíem les condicions, però seguim a la mateixa línia. Jo no veig, com ja et vaig dir, penso que tu vaig dir tu, no veig lògica de començar una competició amateur sense poder tindre públic, sense els socis, sense els familiars, sense els fills, no, tot per a que ells puguin rebaixar sis equips de tercera divisió. Jo no veig cap tipus de lògica. I a part, el club futbol Gandesa sí que prioritzem primer la salut abans que res, i si qualsevol jugador, ja sigui de tema físic o de tema de coronavirus, pot infectar, es pot fer mal baix la nostra responsabilitat, no participarem. I primer és que part de la junta directiva, crec que sempre totes les reunions telemàtiques que han fet tots anem a la mateixa línia, tots pensem més o menys igual, però bueno, s'ha de parlar de les coses i decidim. Però com sempre he dit, no ens tremolarà el pols per a prendre cap tipus de decisió. El primer és la salut, i el futbol ara mateix és una cosa no secundària i no terciària. I ara mateix, no, per a mi, per a la meva junta directiva, no és prioritari jugar a futbol. Molt bé, o sigui, si s'acabés decidint que s'obliga a jugar, el Gandesa, pel que em dius, i a falta de confirmar-ho, no esteu en predisposició de competir, independentment si acabés, insisteixo, si acabés portant alguna conseqüència en quant a penalització econòmica o classificatòria. O sigui, que no tremolaria el pols i que no competiríeu. Marc Fornós. Quan s'ha començat els comunicats amb els altres equips de primera catalana, el president va dir que si no competíem, que ens ficaria tots a quarta catalana. Doncs bueno, pues jugarem a quarta catalana, ja vam jugar l'any passat, vam jugar amb el filial, doncs l'any que ve jugarem el primer equip a quarta catalana, i amb el cap ben alt. Amb el cap ben alt, sabent que han fet les coses que tenien que fer, sabent que hem actuat bé i seguint els nostres principis. El primer és la salut, i el segon, el tercer, doncs ja vindrà el tercer, doncs seria el futbol, no? En aquest cas, però el primer és la salut i que els nostres jugadors, si tenen que jugar, juguin amb garanties. I ara mateix, jo veig, personalment jo com a president i la meva junta directiva, veiem que ara mateix no és segur jugar al futbol. D'acord, Marc. Penso que declaracions que indiquen l'estat d'ànim d'un dels clubs de primera catalana que es veu obligat a competir. Per acabar, Marc, s'ha recuperat, s'ha operat ja el Pau Ripoll, una bona notícia tenint en compte que ha estat un jugador que, malgrat la lesió, ha fet molta pinya amb l'equip, ho sé perquè ho veia quan venia a gravar a Gandesa, i ha estat molt al costat dels seus companys. O sigui, una bona notícia, si tot va bé, i pot anar recuperant-se ja, no? Sí, pobre, he tingut molt mala sort en les operacions, molt mala sort. L'han operat, crec que aquesta és la tercera vegada que l'operen, però aquesta vegada, per ells, els metges li han dit que el genoll estava molt millor del que s'esperaven, i per ells que aquesta vegada tingui que ser la definitiva. Ahir mateix vaig parlar amb ell i em va dir que està molt bé, ja està a casa, l'han donat l'altre, està a casa, diu, clar, a casa millor que a cap lloc per a la recuperació a casa, i esperem que quan puguin començar, que això és un reforç, és un fitxatge de luxe, és un jugadoràs, a part del que tu dius, no heu deixat de vindre cap partit, cap, tant a casa com a fora de casa, quan fèiem sopars, quan fèiem el cumple d'any, el cumple d'un, el cumple d'altre, i sempre estarà allí fent pinya, és un encant de jugador, és una meravella, tant de jugador com de personalitat, és un encant, és una meravella tindre l'equip, i espero que tingui sort i que pugui estar molts anys a Gandesa. El president del Gandesa, que ens ha deixat clar que de moment el tema està a l'aire a Gandesa i no poden, entenc, ni fixar una tornada als entrenaments perquè no tremola el pols, paraules textuals de Marc, el president del Gandesa, no tremola el pols si han de prendre una decisió i no han de competir.
independentment de si això té conseqüències. Marc? Sí, crec que ja es va demostrar amb el filial, que van fer el mateix, és a dir, no, quan van veure que es tenia que fer, ho van fer, i amb el primer equip serà el mateix. Al final, el primer és la salut, en aquest moment, és a dir, si al final nosaltres no vivim d'això, ni vivim nosaltres, ni viuen els nostres jugadors, ni viuen, es troba que és una cosa secundària. I com tu dius, doncs, bueno, no prendre la decisió que s'hagi de prendre, sense tindre por a res. D'acord. Marc, moltíssimes gràcies, bona nit i fins una propera. Gràcies a vosaltres, bona nit a tots. Seguirem l'evolució del que passa a Gandesa, un dels clubs que manifesta clarament que no competiria o que es planteja no competir. Hernán Subirats, ens podem trobar amb més casos com el del Gandesa o al final, tot i que sembla que tots els equips de primera catalana aneu agafats de la mà i que sembla a la vegada que el 80% no té intencions de competir, però al final competiran la majoria. Creus que el del Gandesa és una referència, és un exemple? Pot passar en més casos, Hernán? Sí, pot passar en més casos. Hi ha una diferència. Estem parlant de la manera administrativa i també està la part esportiva. La part administrativa, precisament, la nostra tasca com a directius és poder garantir que l'esport continua sent segur i donar seguretat a tots els jugadors, a tots els nostres jugadors, als jugadors dels clubs, per a que puguen competir. Però també està la vessant econòmica i aquí també ho hem de mirar respecte als clubs. I com bé comentaves, dels 40 que hi ha, com el Gandesa n'hi ha. Nosaltres, per exemple, tenim altres coses a mirar. Sí que tornarem als entrenaments, però no solament a la directiva, sinó famílies per al juvenil. O també mirar una mica, sempre i quan les característiques com es doni a federació, però hem de tenir en compte que si ha d'entrar un altre president a partir del juny, nosaltres el que no podem fer és prendre unes decisions ara que li carreguen a aquest altre president o presidenta de cara a la propera temporada. I, per tant, també hem de tindre en compte aquesta opinió de candidat o candidats que puguin llaure de cara a agafar el club la temporada que ve. Per tant, la Rapitenca pot ser, també podria estar en les mateixes característiques que el Gandesa, per què no? Però estic segur que dels 40 clubs, molts també tenen les opinions que deia Marc, el president del Gandesa. Jo entenc que s'estudiarà cada cas, o es pot arribar a estudiar cada cas, però si són molts casos, entenc que pot ser la federació. Llavors sí que pot fixar unes normes per a que els equips acaben competint de la manera que sigui, per dur-se a terme aquesta competició. Hernán, tu en qualsevol cas has dit a l'inici del programa que no entens com ara has ficat tot això en marxa, sabent-se com s'hauria d'haver sabut des de l'octubre, i el divendres fes unes declaracions a Més Ebre en les que parlaves de que algo se t'està escapant. Suposo que tot va en la mateixa direcció. Me reitero, el fet que l'octubre tinguéssim la característica de ser la categoria que dona pas a una divisió nacional i comencéssim ara, me reitero una mica en que se m'escapa alguna cosa de que tot de pressa i corrents haguéssim de buscar alguna escletxa per a que la primera catalana pugui arribar a competir. Per tant, no sé, me fa molta temor que mos obligui la Federació Catalana a competir, realment. Perquè crec que doncs, bueno, poden hi haure clubs que, com diem, a porta tancada, sense, ho comentaves tu, sense els patrocinis, sense la publicitat, sense les entrades, sense el bar, tot això ens pot passar factura econòmicament i, per tant, els directius hauríem de prendre decisions per a continuar en la història del club. És que poden hi haure clubs que poden acabar afonats per una decisió o per una obligació de la Federació Catalana. I això és, continuo dient el mateix que dia el mes d'abril divendres, hi ha algo que se m'escapa. El tema del juvenil, el president de l'Amposta, la setmana passada, també a Més Ebre, manifestava que no li sembla bé que el juvenil hagués de competir, el juvenil de preferent, que es veu en la mateixa situació que els equips de primera catalana, però en aquest cas en el futbol base i perquè està vinculat a la Lliga Nacional Juvenils, i també en el cas de la preferent femenina. Hernán, com a president de la Rapitenca, el cas del juvenil ho veus d'una altra manera o creus que també ens trobem en moltes dificultats? És que acaba sent una mica el mateix, no? El que passa és que aquí ens entra un altre factor, que són les famílies. Hem de tenir en compte, al igual que en amateurs no són gent professional i que, per tant, tenen llocs de treball, hi ha gent que pugui ser autònoma i que un confinament per un positiu a l'equip pugui tancar-los a casa 10 dies i aquesta gent econòmicament se pugui ressentir en el seu dia a dia. El mateix passa amb les famílies. Per tant, hem de tenir en compte el que ens puguen dir pares i mares de jugadors del juvenil. A part, també mentalment ha de ser complicat, això ja és feina del cos tècnic,
però és complicat tornar-los a portar al terreny de la competició quan porten pràcticament un any sense competir. Hi ha molts factors per a anar tan ràpid de cara a que en 15 dies haguéssim de tornar a la competició, i per tant tot això també ho hauríem de tindre en compte. I en juvenils, pues, de la mateixa manera, trobo que ens haguéssim pogut estalviar aquest final de temporada de pressa i corrents a l'hora de competir per a posar els xicuelos de 18 anys per a competir. I no solament això, perquè ja ho comentava Carlos, ens estem movent, hi ha molta mobilitat. Fas tancar els establiments, les botigues, durant el cap de setmana, però estàs posant una mobilitat d'equips, ja no et parlo d'amateurs, sinó també de juvenils. Hi ha una mobilitat molt grossa d'aquests equips per tota Catalunya per a poder intentar acabar aquestes competicions pel simple fet de que estan per baix d'una divisió nacional. Hi ha una altra qüestió que hem de valorar. Està la mobilitat, per descomptat, que és important i significativa, però hi ha una altra qüestió, que és la pressió als centres hospitalaris. O sigui, si ara poses en marxa competicions, lo lògic és que puguen haver lesions. I si hi ha lesions, si resulta que no tenim pràcticament llits UCI a l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, què pot passar si fiquem en marxa competicions i hi ha lesions? No tinc dades estadístiques de les lesions, ho estic buscant, però les lesions que poden haver en un cap de setmana normal de competició a tota Catalunya. Analitzem que si en la situació dels hospitals es carrega de lesions que per desgràcia poden succeir, ens estem trobant en que potser hi haurà alguna persona d'avançada edat, i sé de què parlo, que no podrà ser atesa perquè hi ha un jugador de futbol que s'ha lesionat greument. Este és el problema, no hi ha la mobilitat i el que el futbol és segur, ja està clar i ja s'ha manifestat, però tenim un problema afegit que penso jo que és el que acaba decidint, perquè jo crec que damunt la taula potser no només va estar a reprendre la primera catalana, potser va estar també a reprendre les altres categories, però podria ser també que algú ho paralitzés, tenint en compte el que acabo de comentar, la situació als centres hospitalaris, que a més va per a llarg, no és problema d'un dia de dos, sinó que serà problema d'unes quantes setmanes, perquè una vegada s'arriba a la UCI has d'estar mínim 3-4 setmanes per poder sortir-te'n i ser atès per la situació que estàs passant. Jo crec que és una consideració que s'hauria de fer. M'agradaria també aclarir que la setmana passada aquí en Fernando García parlàvem de... Ell estava convençut de que no es reprendria la competició, i jo li vaig deixar clar el dilluns passat que sobretot pel que feia a la falta la primera catalana, jo crec que reprendria la competició, i així finalment va ser i es va confirmar durant la setmana. Veiem aquell extracte del programa de la setmana passada amb Fernando García. Jo entenc que si la Federació Espanyola diu no, ens fem càrrec de totes les despeses per jugar en les condicions que sigui, ficant totes les mesures de seguretat i protocols a càrrec de la Federació Espanyola, bueno, algú s'ho podria plantejar, però ara, segons quin club, poder competir estos mesos, a banda del tema sanitari, probablement econòmicament tampoc no us anirà bé. Ni econòmicament ni el que tu dius, vull dir, sobretot més a la part de Barcelona, el de canvi de cromos, vull dir, molts de jugadors de primera catalana han marxat a l'Horta, a l'Igualada, o sigui, han equips com el Sant Boià que gairebé tenien que fer fitxatges, tenien que poder fitxar 7, 8, 10 jugadors per a poder competir. Llavors, no, jo crec que, sincerament, Michel, no arrencarà això. Una, perquè... ja no porta... O sigui, la pandèmia està aquí, ja està. Jo ja estic d'acord amb tu, però en aquests moments no ho tindria tan clar. Jo penso que no arrencarà. Pel que fa a la primera catalana, jo no ho tindria tan clar. Penso que hi haurà sentit comú i que s'imposarà, però a hores d'ara la pressió a altres territorials que no estan jugant també ha arribat. L'Aragonesa també ha anunciat... El que comentàvem la setmana passada, jo a Fernando li vaig dir que considerava que la primera catalana sí que reprendria, i ell no ho veia clar. El dilluns passat es va confirmar el dijous. De fet, aquí, a Minut 91, i també des de Més Ebre, des de principi d'any, que hem informat que les competicions serien nules, però que estava el tema de la primera catalana per resoldre, i finalment ha estat el que s'ha acabat resolent de la manera que ja sabem, havent de competir. Hernán, per acabar... Ja ho has esmentat, que caldria parlar si hi ha una nova o una candidatura, s'hauria de parlar també què en pensen de cara al futur i si s'ha de prendre una decisió pel que significa
per a la gent que pugui agafar el club. De totes maneres, una vegada sembla que es consolida la candidatura o la precandidatura de Fernando García, potser s'està estudiant o s'està treballant de crear paral·lelament una altra precandidatura, tenint en compte que Fernando se'l veu molt decidit a hores d'ara? T'ho vaig dir, que a veure que vinc al programa, t'ho dic, saps tu més que jo. Sí que és veritat que Fernando s'ha interessat per alguna qüestió del club. Sabeu que som companys de feina i, per tant, ell com a soci i jo com a president li he explicat algunes coses del club, de com està actualment. I ell va treballant. En cap moment tampoc no m'ha exposat que sigui oficialment precandidat. Serà el dia 1 i 2 de març que es podran presentar les candidatures i llavors veurem si n'hi ha una o una altra. Serà llavors. Enviarem una carta als socis aquesta setmana i 1 o 2 de març se podran presentar candidatures. A partir d'aquí, com més n'hi haguen, jo crec que per al club millor. Més punts de vista i per al soci més poder escollir quin serà el futur de l'entitat. Si s'està treballant en una altra possibilitat o no, tu coneixies un candidat, Fernando diu que possiblement té números per a ser-ho, bueno, a partir d'aquí, i a mi l'única persona que se m'ha interessat per com està el club és Fernando a nivell personal. A partir no hi ha hagut ningú més que m'hagi exposat la seva intenció de presentar-se. Esperarem per confirmar si aquesta possibilitat de que pugui sortir una altra precandidatura s'acaba confirmant. Hernán, gràcies per participar al programa. Fins una propera. Gràcies a vosaltres. Una abraçada. Seguirem també de prop l'actualitat de la Primera Catalana. Germán, hem sentit el president del Gandesa. Si hi ha més clubs que pensen igual, podem tenir un problema a la Primera Catalana per reprendre la competició? Bueno, no l'he pogut sentir, però bueno, el que he comentat és que no tremola el pols a la directiva del Gandesa per si veuen molts inconvenients no competir independentment de si té conseqüències. És el que ha acabat resumint Marc Fornós. Bueno, està clar que si finalment algun club decideix el no competir, pues serà feina de la federació de veure com ho plantegen i com ho fan. Escoltant dos jornades, l'Escó va sumar 4 punts, va guanyar a casa el Gandesa 1-0 i va empatar, o li va empatar la Rapidenca en temps pràcticament afegit en la segona jornada. Per Germán, s'hauria de continuar la competició tal com estava? Bueno, jo soc del pensar que sí. Jo penso que si comencéssim en 2-3 setmanes, està clar que hi haurà aplaçament de partits, però bueno, pues si s'allarga una miqueta més de lo normal la Lliga, pues bueno, ho haurem d'acceptar. No sé realment quin serà el plantejament final de la federació. Jo, la veritat que, com ja t'he dit abans, jo només puc mirar el que és a nivell esportiu. A nosaltres, tant a mi com als jugadors, la notícia ens ha alegrat, i una part molt gran, penso, de jugadors de Primera Catalana, un percentatge molt alt, estic segur que estan contents de tornar a jugar, així com molts jugadors de segona catalana que bueno, que desgraciadament pues, potser no juguen i que tenen moltes ganes també de jugar. Sí, sí, és veritat. El dijous passat hi havia jugadors de segona catalana que comentaven que o tots o ningú, o juguem tots o no juga ningú. I en esta línia jo crec que ens podem trobar que hi haurà equips de Primera Catalana que no estan en disposició de competir, però al final potser seran més els que voldran o acabaran competint que els que no. Germán Inglés, també gràcies per acompanyar-nos al programa d'avui, per donar la teua visió des d'Escó. Ja has manifestat que esteu satisfets de la notícia de que la Primera Catalana pugui reprendre la competició. Probablement, sense data oficial, seria el 29 de febrer. Germán, gràcies, fins una propera. Vinga, gràcies a vosaltres, bona nit. Francesc Fàbregas, del Vallenc, el que estem comentant, si realment hi ha equips que es plantegen no competir, tenim un problema greu, no? Sí, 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 i tant. A veure, jo crec que ara mateix tenim les bases, que és que
el govern ja ha assegurat que la primera pot competir en ser avançada de l'estatal, una cosa que ja fa moltes setmanes que ens podíem imaginar. Era saber més la primera és quines normes de joc s'acabarà de jugar i com se farà. Si qui es farà càrrec de si hi ha PCRs o no, quilometratges, arbitratges, etc. Llavors, quan sapiguem si es manté també per la competició, quan tinguem tot el pastís adornat, llavors aquí serà quan crec que els clubs entraran en joc de diferents aspectes. Ja el club que voldrà jugar sí o sí per les ganes de tornar a les competicions, sabem que l'esport és segur, però imposant el criteri de que volem intentar competir, el club que dirà doncs jo vull jugar però amb condicions, quines condicions no poseu, sobretot jo crec que caldrà molt també el tema de econòmic, sobretot els dels PCRs, i a veure fins a quin punt la Federació Espanyola se fa càrrec o no. Jo tinc la teoria de que proposarà com va pactar amb la Federació Espanyola de bàsquet, amb la catalana, de pagar dos o tres ells i després facin el càrrec als clubs. Veurem per quina via aposta, o si no n'hi ha, que tots són rumors, no sabem res del cert. Fa cinc dies que se sap que la catalana tornarà, però no en quina regla del joc. I hi haurà clubs que diran, un cop se sàpiga com se torna, jo no vull jugar. El moment que tinguem aquests tres munts sobre la taula i veiem qui s'acaba imposant, aquí veurem realment la dimensió del problema que hi ha en tornar a la competició. Perquè, clar, fiquem l'hipòtesi que hi ha sis clubs o set que diuen no, jo amb aquestes regles de joc no vull jugar perquè o econòmicament no m'és viable o és que no tinc com clubs i pot passar a Sant Boià, l'Atlètic a Lleida, altres clubs que els hi marxen molts jugadors, no puc competir amb garanties, sigui pel que sigui, veurem com s'ho acaba fent, com els obliguin, com ho fas per regular sis clubs o set o vuit, hipotèticament, que no vulguin competir a Primera Catalana. Clar, són molts dubtes que ara mateix, Michel, el que no entenc jo és perquè a falta de 21 dies per començar la temporada, podríem dir, perquè és tornar a començar la temporada, no estan sobre la taula, o almenys no s'han explicat, perquè o sigui, jo crec que el que els clubs mereixen és una miqueta de transparència en aquest tema. L'última qüestió, Francesc, cap de redacció del setmanari El Vallenc i director del Travessé. A Valls, el Valls, que de històric moment debutant a tercera divisió, déu-n'hi-do quina temporada per fer-ho, el jugar a porta tancada, totes les conseqüències que això està tenint, com ho esteu vivint, Francesc? És una autèntica llàstima, perquè al final també la situació ve com ve i el Valls està a tercera divisió per les circumstàncies que t'aporta la pandèmia, però un cop estàs allà no l'acabes disfrutant com ho podries disfrutar. Jo poso l'exemple del dia que el Valls visita l'Europa, que no l'havia visitat, no havia jugat mai a l'Europa al Nou Sardenya, vas allà i veus un estadi espectacular, o l'Olimpí de Terrassa, però falta, per mi, l'essència principal. Igual que sense el públic, un any que tens la sort de disfrutar la tercera divisió i que no l'havies disfrutat mai, et trobes que l'equip està sol, no el pot acompanyar ningú excepte els quatre que es poden colar les vies del tren de dalt i veure des d'allà, però no és, òbviament no és el mateix veure les persones que hi podrien estar amb aquest equip a tercera divisió. Ja no sé quantes persones seguiria el club en guany a les Arenes del Vilar, però clar, per desgràcia s'ha privat a l'afició, ja no tan sol de Valls, sinó de Valls de la comarca i de l'entorn del Parc de Tarragona, de veure equips potentíssims com Terrassa, Europa, Vilafranca, etcètera. I clar, sí, això és molt estrany, perquè o sigui, t'ha parlat aquest que tingui de dient que mou
que en el bon sentit del futbol, que és tindre algú darrere del terreny de joc, que és el que dona sentit a aquest esport. Està clar. A més de les conseqüències econòmiques que suposa, no? El fet de no tenir tots aquests ingressos, adversitats per a la Valls amb el seu debut. Francesc Fàbregas, moltíssimes gràcies per haver participat en el nostre programa. Molt bona nit i fins una propera. Seguirem de prop d'aquesta actualitat i a veure si s'aclareixen els dubtes els dubtes que tenen equips de la primera catalana per la represa de la competició. Francesc, fins una propera. Fins una propera, Michel. Moltes gràcies. Juanjo Prats, abans de parlar d'actualitat pel que respecta al Club Deportiu La Cava, jo sé que tu tens un Hyundai, és el moment Hyundai del programa Minut 91, Abelló Autotec. Li haurem de dir Josep Abelló que ens porta, que ens deixi provar el Tucson, que és el cotxe que tot seguit anem a veure aquí a Minut 91. Jo crec que sí, home, gran cotxe. L'extraordinari va més enllà del que és comú. I a Hyundai sabem que la manera d'aconseguir-ho està molt lluny de seguir les normes. Per això hem creat un nou model a seguir, perquè res és impossible si trenques amb allò establert. Nou Hyundai Tucson. A Tortosa, Abelló Autotec, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Hyundai, Abelló Autotec i el Tucson, que li hem de dir a Josep que l'hem de provar, l'hem de provar. Juanjo, hem de parlar-ne d'actualitat, i és que fa unes setmanes el Club Deportiu La Cava va emetre un comunicat en el que es posava que Juanjo Prats, per qüestions professionals, nous projectes que engegava, deixava de ser el director esportiu. Juanjo, això va sobtar una mica, almenys per a mi, tenint en compte que llavors encara no se sabia que la temporada seria nul·la, i tot el que podia significar, contemplant que Juanjo Prats és qui ha fet els equips la temporada passada i esta, i qui ha portat jugadors extracomunitaris fins i tot. Bueno, pues va ser una decisió, a veure, primer que tot, a veure, ni uns ni altres, o sigui, no hem de donar de dir que nosaltres no volíem, que si jo me'n volia anar, tal i qual. Jo feia una decisió que estava madurant feia molt temps, i al final, pues bueno, degut al moment que estàvem passant i tot el que està indolint tot això al món de l'esport, pues llavors vaig decidir, li vaig trucar a un directiu i li vaig dir, escolta, que jo no vull seguir més, ho estic fent des de la distància, porto un desgast molt important, i en acabat jo creia, sabia també, que no val a dir-ho, que dient això, o fent això, també faria un favor perquè la junta directiva també tenia molt de desgast, o sigui, molta pressió, i jo crec que aquí pues, pràcticament se va arribar a un acord. De totes formes, entenc que la situació al Club Deportiu La Cava va poder afectar més, la situació me refereixo amb l'aturada de la competició, perquè, clar, una sèrie de jugadors extracomunitaris que entenc que devien estar a expenses del club i passaven les setmanes i no es podia jugar. Això també suposo que va poder afectar d'alguna manera. Sí, home, clar, o sigui, era un gasto afegit a les possibilitats, a més, de tal manera que s'està produint tot en la pandèmia, i en el futbol, i clar, la veritat és que sense jugar i anar pagant també, doncs bueno, també s'ha de dir que aquests jugadors eren molt baratos, o sigui, estaven econòmicament de preu, o sigui, se podia assumir sense cap problema, perquè l'únic que se'ls pagava era el pis, no? Llavors, clar, quatre jugadors pagant equips diners, tothom sap el que val un pis, doncs llavors has de dir que podien estar molt de temps i no serien cars, no? Però sí, responc a la teva pregunta, era un problema, és un problema, i jo crec que aquest problema doncs, el vaig entendre. Llavors el club, doncs, bueno, van decidir això i crec que un o altre s'havia de banyar. I clar, com que jo estava al mig sense comer-lo ni beber-lo en aquest aspecte, perquè jo el que volia era que els xiquets doncs, no es quedessin fora i que tinguessin unes altres alternatives. Doncs, bueno, llavors jo doncs, vaig buscar doncs, la part de València que d'alguna manera se pot obrir, hi ha unes perspectives més positives, no positives entre cometes, però estan, i al final doncs, vaig trobar un equip que allí estan, en el seu pis, i estan vivint, i llavors jo, doncs, la veritat és que és l'únic que jo tenia que fer era això, salvar el club d'esta manera i salvar en ells que puguen estar
posen un pis en una casa i que puguen entrenar i que puguen tindre la vida d'alguna manera, intentar pues, passar aquests moments de la millor manera possible. Passa, perquè jo entenc, hi ha uns costos, o hi havia uns costos per una sèrie de jugadors, i arriba un moment que s'ha de prendre una decisió, i Juanjo Prats entenc que els hi dona sortida per un altre, per un altre lloc, i això potser no acaba de sentar bé la directiva de la Cava. El que, perdona? El fet de donar sortida als jugadors, que marxin, això la junta directiva de la Cava ho entenia? No, jo trobo que sí, que s'hauria d'entendre perfectament. Si hi ha una fetxa de caducitat, entre cometes, de dir, pues bueno, s'ha de sortir d'esta vivienda, mentre, en fi, pues llavors, sense cap problema, Juanjo és el responsable d'estos xiquets, encara que no sigui econòmicament, perquè no he guanyat un duro, és al revés, és totalment al revés, però humanament jo tenia que fer-ho, perquè hi havia dos jugadors que se'n podien anar, que se'n podien anar a Eivissa, que tenia familiar, i Arias se'n podia anar, que era Santiago Arias, lo central, se'n podia anar a Galícia, que els seus pares viuen allí, però Fabinho està a Brasil, no tenia un duro, no tenia res, i a veure, llavors jo em tenia que manejar en aquest aspecte. I clar, llavors jo el que vaig fer és intentar buscar clubs, i van haver molts clubs de la comunitat valenciana que ho acceptaven, i van veure els vídeos, i eren bons jugadors per estar inclús a tercera divisió, en aquest aspecte els van agradar. I al final va sortir un club, que va ser el que va pelear més, que va ser l'Alcalá de Gisbert, que està aquí, bueno, ja tothom sabem on està, no? Evidentment, que juga a la primera regional de la part de València, que vol jugar els quatre partits, perquè la federació, allà tu també saps que el que vol és fer la Lliga al 50%, i llavors hi ha gent que té 3 i 4 partits per jugar, aplaçats. Llavors pues, han agafat aquests jugadors, els han donat un pis, els han donat totes les garanties, i allí estan, la qual cosa jo pues, estic molt content. I si reemprèn la competició, cosa que és més viable que aquí, ja he dit sempre entre cometes, perquè, però poca cosa, però més viable que aquí, pues, llavors pues, bueno, estan allí i en fi, i estan ben salvaguardats, i jo pues, ja estic tranquil també, i la junta directiva pues, del Club Deportiu La Cava també en aquest aspecte. Però clar, com comentava abans, si s'hagués decidit que la tercera catalana havia de competir? Estan els jugadors fora, vols dir? Clar, una vegada ja es prena la decisió que Juanjo Prats no continua perquè tens nous projectes. Si s'hagués decidit, o la federació decidís i les autoritats sanitàries permeten que es pugui jugar, que hagués pogut passar, perquè l'acaba que ha tingut un bon nombre de baixes, no? Home, clar, no? Almenys quatre baixes importants, però bueno, llavors ja no era cosa meua. Jo ja no soc director esportiu d'aquest equip, vull dir, ja no era cosa meua, senzillament jo el que volia era afrontar els problemes de lo que va passar, o sigui, que ells tinguessin una vivenda, i el club va decidir això, que ho entenc perfectament. Va decidir que no hi havia, que no podien fer-se càrrec de més despeses, entenc. Home, clar, si ells ja, per exemple, ja saben que la competició, jo també ho veig així, no, ja no reemprendrà, llavors pues, no té fundament que estiguin d'això, o sigui, això és una cosa lícita, és una cosa clara. I llavors jo, pues, com a mini representant en aquest aspecte, humanament, en aquest aspecte, res més, pues, vaig tindre que buscar-lo sortida i els ho he trobat, evidentment. Qual cosa, pues, estic supersatisfet. I desitjo... Llavors, al buscar sortida també dels jugadors pues, és quan, d'alguna manera, Juanjo Prats també decideix que no continua i que té altres qüestions o altres projectes. Sí, bueno, jo ja tinc altres projectes, jo ho faig des de la distància, tu saps que jo visc aquí a Tortosa, són 3 i 4 vegades anar cap allà baix, llavors, pues, claro, la veritat és que se me fa molt costa amunt en un moment tan complicat. Jo en la meva feina, ja saps el que em dedico a nivell esportiu, ja farà un any que no treballo en aquest aspecte per tot això, i llavors tot això a més se fa una mica pesat. Per això he agafat altres coses que puguen complementar quan s'obri tot, hi ha altres empreses, hi ha altres coses que són lligades al món del futbol, que tu ja les saps, que d'alguna manera pues, me faran substituir aquest càrrec de director esportiu per a poder centrar-me més en això. La sensació que jo he tingut des que vas tornar al Club Deportiu La Cava és la junta directiva, la nova junta directiva, no president, t'ha fet molt costat. Hi havia confiança plena amb Juanjo Prats des de l'inici fins fa unes setmanes en les que potser no va existir la mateixa confiança? No és confiança, és pressió. El que podries començar, o sigui, a veure, quan la directiva confia en mi, jo confio en el projecte del Club Deportiu La Cava, tu saps clarament que per a bé i per a mal, al món del futbol, la història és estar viu. Estar viu no vol dir que vagis primer i que guanyis 5-0 cada diumenge, no? I les grades plenes, no. La il·lusió del futbol, o sigui, un equip estar viu, és que vagi bé, que vagi malament, que hi hagi gent que punxa per aquí, gent que punxa per allà, que hi hagi pressions, que la gent vagi al futbol a voler perdre la cava, que molts que volen que guanyi, evidentment, que si ara, que si aquest equip pel que val tindria que estar, o perquè venen estrangers tindria que estar líder indiscutible, per
el que vaig vendre, això és el món del futbol. Això està viu, un equip està viu, la Cava no estava viva mai, ja feia anys que no estava viva la Cava. La gent anava al camp i bueno, venia qualsevol, en feia tres, no passava res. I la ideologia d'això és que fa 2 anys atrás la Cava baixa de segona, baixa tercera i no passa res absolutament, i queden els 10-12, no hi ha cap problema, bueno, que es va fer tot el que es va poder, o sigui, estava mort. Claro, jo entro en tota la il·lusió del món, el club m'avala, i faig un nou projecte, se ven una sèrie de coses que en el sentit veuré, pues bueno, van tardar, però bueno, la passada temporada jo, si algú pensa, per exemple, que veure un fracàs, pues Michel ni molt menys, perquè faltaven 11 partits per disputar. Jo parlava amb Jordi Vallès, en Jordi Vallès, lo del Replace Vitem, i un dia personalment m'ho va dir, i ho pot ratificar, va dir, hòstia, de la manera, ostres, de la manera que anava la Cava, perquè els últims 7 partits, diu, faltaven 33 punts, us anàveu a enganxar, jo avisava els jugadors, vull dir, veníeu a tope, teníeu que jugar contra tots, no es podia dir res, però bueno, el que diuen o el que pensen és igual, ja està bé que hagi fet aquesta valoració, però jo ja veia que la Cava era el que volia, era l'últim partit contra els Remolins Vítem, nou partit sense perdre, la tribuna plena, la grada plena, i guanyar 2-1 en un partidàs del Club Deportiu La Cava, i que la gent va sortir botant a l'aire quan va marcar el gol al final. La veritat és que això és el que jo volia portar al Club Deportiu La Cava, i ho vaig aconseguir. Per tant, del que dius, creus que d'alguna manera també la junta directiva ha rebut pressions o s'ha anat desgastant per veus crítiques que ha pogut tindre el teu projecte? Sí, home, crítiques dins de lo que t'he dit n'hi han, i ha estat bé, perquè això vol dir que la Cava està viu, vol dir que hi ha gent que li interessa el Club Deportiu La Cava, i això està bé. Però sí, bueno, jo suposo que han tingut també pressions per la que va passar en jugadors del poble, però jo, bueno, vaig entrar com a director esportiu. Els jugadors del poble que estan, o que van acabar sí, a Santa Bàrbara. Jo vaig parlar a tots, evidentment, ells van decidir anar-se'n, i jo no tinc cap culpa de res, indiscutible. I en guany, pues, bueno, pel que va passar, pues, evidentment, pues, vaig creure fer un, bueno, seguir el projecte, i ja està. I llavors, claro, la pressió que al millor han tingut, pues jo pues l'entenc perfectament. Jo estic a la distància i no pic tant, però bueno, si jo crec que sí, m'ha anat desgastant una mica, aquesta pressió ha desgastat una mica el projecte, perquè aquest projecte, he dit, no ha fracassat. Al cap i a la fi, només s'han jugat, faltaven 11 partits i se n'han fet 2 d'ara, o sigui, quedava tota una lliga, o sigui, no ha arribat ni o sigui, ni a una temporada que s'ha fet. I llavors que me se queda aquesta espina clavada, no? Clavada perquè jo sabia i ho torno a ratificar, aquest equip, jo crec que en poc pressupost hagués arribat molt pels contactes que tinc i pels jugadors, perquè també se van portar jugadors, i el que em poden dir és que em vas portar 2 que eren molt dolents, sí, però vaig portar jugadors que avui en dia pues, tenen nom a tercera divisió, el cas de Manuel, pues, que està pretingut per equips de tercera divisió, està el cas de Juan Marcos, que també està en el Torrent, està entrenant en el Torrent, i han acabat, pues, tenia Fabinho, que és un jugador que també, a veure, era molt bo, molt polivalent, no sé, a veure, que a poc a poc se fan les coses, i ara en l'any que ve, que era la temporada que ve, bueno, no esta, sinó la que ve, o quan se tornés a començar, hi havia un projecte molt bo de 5 jugadors argentins, que venien inclús en el seu tècnic i tota la història preparat, que bueno, jugadors que podien explotar. Tot això pues, és una cosa que és el peix que es menja, que menja la cua en aquest aspecte. Vull dir, tot anava perfecte, i és la il·lusió que jo tenia, perquè al cap i a la fi, aquests jugadors també eren jugadors pretinguts per altres equips, que la Cava es podia beneficiar. Però bueno, això, jo el que volia era que la Cava pogués pujar de categoria, recuperar la segona catalana i ser un equip pues, com havia sigut abans, que marqués diferències aquí al nostre territori, com ha estat abans, com el que volem, cadascú que estem dins d'un club, evidentment. Bé, la pandèmia està clar que no ha beneficiat. No, que va. No ha beneficiat en tot el projecte. Juanjo, recordo que el comunicat del Club de Deportiu La Cava esmentava que no hi hauria cap, no tenien intencions d'incorporar cap director esportiu, sinó que es creava una comissió deportiva dins del club. Creus que és la solució, o realment s'acabarà buscant alguna persona per poder gestionar el tema deportivament? Al final buscaran un director esportiu, i això és una cosa clara. Però bueno, a veure, la junta directiva és una junta que té ganes, una junta que lucha per tot això, i ells pues, veuen clar que o sigui, desisteixen de la figura d'un director esportiu, saps? Llavors, pues, bueno, que entenen que ho faran igual, perfecte. I jo també et dic una cosa, si em demanen ajuda sempre els ajudaré,
perquè, clar, per contactes, per jugadors, per això, per allò, vull dir, no hi ha cap problema. O sigui, jo sempre estiré perquè jo sempre és el club que portaré al cor, el Club Deportiu La Cava. Sempre t'ho vaig dir, no ho faré mai, per ser un director esportiu, de guanyar diners, No, vull dir, jo el que faré serà que tot ho he fet perquè he jugat de xocotet. I ara, quan anombrava este del Valls, del Travesser, sí, francès, anombrava l'Europa. L'Europa, i jo pensava, dic, ostres, jo he jugat en el Club Deportiu La Cava, al Nou Cerdanya, plenet. Ha jugat al camp del Sant Andrés, a Montilivi, al camp del Vila-real, o sigui, a Montilivi, primera divisió, bueno, primera, no, la tercera. Ara, sí, en la Cava ha estat a camps increïbles, o sigui, a camps increïbles. I això, els més jovenets no ho saben, però no vindrà mai més en la vida, però per què no tornar-ho a intentar, no? Són pel·lícules que et montes. I han acabat també, quina decepció ha de tindre el Valls la primera vegada a tercera divisió, i no sabia la gent que hi hauria al camp, eh? No saber-ho. Sí. I aquelles eliminatòries de Copa, el Dieter Safra, va ser el Cabo Sotelo? No, Dieter Safra de Badajoz, que era de la segona divisió B, i aquí se'ls guanya 3-1, i després allà guanya 1-2, la Cava, i després toca el Linares de Jaén. Jo recordo una anècdota que anant a entrenar, allí van, després de passar la primera eliminatòria, van dir, ostres, que ha sortit ja la Copa del Rei, sí, i qui mos ha tocat? Mos ha tocat el Linares, claro, era del mateix grup que el Safra, i com nosaltres havíem eliminat el Safra anava dels de dalt, i el Linares anava als de baix, va dir, jo està xupat, home. I no, ve el Linares aquí, mos guanya 1-3, i allà perdem 2-1, però l'anècdota més important, que no sé si ho sap la gent, és que la tercera eliminatòria de Copa, el Linares, que nosaltres ens va eliminar, li va tocar l'Atlètic de Madrid. Quina llàstima. No? Hauria pogut acabar jugant a la Cava contra l'Atlètic de Madrid, la tercera eliminatòria de Copa. O sigui que, en fi... Anècdotes. Sí. I ara, Juanjo, per acabar, sí. Dins dels nous projectes, pot haver alguna vinculació amb un nou equip deportiu? Me refereixo a una nova vinculació deportiva amb un nou club que es pugui... que pugui tornar a la competició, o si te ho planteja algun altre club, ho podries tu a la vegada també plantejar de tornar com a director esportiu? No, com a director esportiu no, el que sí que hi ha dos equips de tercera catalana que l'any que ve els ajudo a portar jugadors extracomunitaris, 3 o 4 jugadors de tercera catalana. I si els tiros van per la pregunta, si hi ha algun equip nou que enguany vol reemprendre la quarta catalana, sí que m'han arribat oïts, però jo no tinc res a veure en això. El que sí que dic és que la cosa pren força, però claro, no tinc res a veure en res. Està agafant força. Juanjo Prats, moltíssimes gràcies per haver estat aquí, per parlar-ne, i seguirem també l'evolució. Com valores el fet que la temporada s'hagi donat com a nul·la, i, excepte la primera catalana, amb tota la problemàtica que ha comportat i que comporta, sí, com sí. Hem analitzat a l'inici del programa. Pues perfecte, jo crec que això ja no hauríem d'existir aquests debats, i el programa en aquest aspecte, per exemple, formatiu, però no haurien d'existir, perquè això ja té que donar-se per acabat. Això ja és una pantonila que jo ja no l'entenc tampoc. I al final jo crec que no jugaran ni la primera catalana. Crec, i quasi t'ho asseguraria. I els altres, pues, no cal ni parlar-ne. Sí, s'haurà de reprendre la competició, i potser clar, en 2-3 setmanes s'haurà de donar a parar, cosa sí. Que si queria que se faria una fotografia de la situació, claro, en la que sortiria potser molta gent, no? Si es torna, o com així ha de ser, a competir la primera catalana. Acabarem el programa recordant al president de l'Ullacona, Òscar Monteso, que als 48 anys ens va deixar després d'haver estat lluitant els darrers mesos contra una malaltia que finalment no ha pogut superar. Òscar Monteso, president de l'Escola de Futbol, aquesta temporada es va fer càrrec del club perquè hi havia una unió entre l'escola, el futbol base i el primer equip, tot s'unificava i ell va tindre la iniciativa, va prendre la decisió d'encapçalar el projecte, ja ho feia com a president de l'escola, però aquesta temporada com a president del Club Futbol Ullacona. Des d'aquí, pues, la més sincera condolència per al Club Futbol Ullacona, per al municipi i sobretot per a la família. I Juanjo, pues, com he dit, bona nit, gràcies per estar aquí, fins una propera. Moltes gràcies a tu, Michel. La setmana vinent tornarem amb més informació, ja veuen que hi ha molts temes per tractar, caldrà esperar que en els propers dies es puguin anar solucionant i puguem tenir respostes. Gràcies per l'atenció, fins al dilluns que ve. La tecnologia híbrida i elèctrica de Hyundai no s'atura. Gaudeix de qualsevol model de la nostra gamma Supeco amb tots els avantatges del compromís Hyundai. I tan sols aquest mes, aprofita't dels descomptes increïbles dels EcoMove Days. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5.